Hola, em dic Arxia i sóc investigadora de la velocitat de reacció. Jo em dic Martí i sóc investigador de la capacitat pulmonar. Em dic Mariona i sóc investigadora de la pell en remull. Participar amb el Research Kids ens porta un munt de coses per aprendre amb els nostres alumnes. Ens ha donat tota una sèrie de pautes i material per poder fer la recerca que ens hem proposat. El que més m'ha agradat és fer l'experiment i buscar amb tots els companys de la nostra classe per què ens havien sortit aquests resultats, la recollida de dades i tot. Aprens molt però te diverteixes a la mateixa vegada. M'ha passat molt bé i he descobert moltes coses. A les escoles tenim ganes de ciència i tenim ganes que es divulgui la ciència que fem a les escoles. A cada classe hi havia quasi 30 ments inquietes i això és el que fa que es puguin generar preguntes, que puguin trobar resposta fent uns experiments que aquests estudiants mateixos proposen i, per tant, que al final hi hagi recerca-resultats. Els nens de 5è i 6è ja tenen aquell esperit crític constructiu que s'espera de tot ciutadà compromès. Jo recomanaria perquè hi ha molts valors implícits. Hi ha el valor del treball en equip, que és importantíssim, i també no només t'obliga a treballar a nivell d'equip els alumnes, sinó que també els professors. Perquè motiva molt, perquè la gent que ho prepara ens ha agradat moltíssim. El que més m'ha agradat avui ha sigut els pallassos i també les exposicions dels altres nens. És la millor excursió de la meva vida. Ha sigut superinteressant. Jo vull ser científic. Research Kids, tenim ganes de ciència. Investigar. Superdivertit. Aprendre. Inoblidable.